I després d'una setmana de vacances el Lleida esportiu ha tornat avui a la feina amb una sessió d'entrenament al Terraferma. És la primera per preparar el proper partit de lliga del dilluns dia 7 al camp de l'Osasuna B. Demà els jugadors tindran descans i per tant l'últim dia de l'any és un bon moment per fer balanç del que ha donat de si sí el 2012. El club està molt satisfet amb com han anat les coses. La darrera sessió del 2012 ha estat una primera presa de contacte després d'una setmana de vacances. Demà la plantilla té festa i el partit contra l'Osasuna B encara està una setmana vista. És molt aviat, per tant, per parlar del partit de Lliga i ja a les portes del nou any, el club passa a revista als últims 365 dies. La directiva no atreveix a puntuar-se, però sí que està contenta amb la seva feina. Diria que ha sigut un balanç positiu. Les notes les ha de altra gent, però el balanç és prou positiu. Hem aconseguit estabilitzar el club, hi ha projectes de futur i creiem que, que, bueno, que l'expectativa és prou bona per ser optimistes. La present temporada es pot dir que és la primera en la que l'actual direcció del club s'ha trobat amb la llibertat de fer les coses a la seva manera i això ha generat moments gens agradables. Un d'ells, el passat estiu, amb el relleu a la banqueta del primer equip. El tema d'Emili va ser un dels moments durs perquè jo tinc relació personal amb Emili, és una persona que havia compartit vestidor com a jugador i evidentment tots volíem que Emili pogués continuar, però el projecte en marcava una línia, aquesta línia crec que a Emili li encaixava, però no a la resta del cos tècnic, i, i per tant doncs va haver la, la sortida. Estem tots encantats, Emili sap que el club és el to verd, i quan volgui sap que pot tornar. Els millors moments han viscut sense dubtes sobre la gespa amb un equip que sempre ha rendit per sobre de les expectatives. Vam estar molt a prop de d'aconseguir un objectiu que ni ens havíem ni plantejat. L'objectiu era la permanència i, i vam estar molt, molt a prop de, de poder ficar-nos al playoff de 100 segona A. No es va poder donar, però bé, la dinàmica del, de l'equip va ser prou bona i realment és un moment que, que recordem com a molt bo. I bé, i ara pues, també una mica el mateix, les sensacions del, d'aquest d'aquest començament de temporada amb l'equip, amb, el, amb el nou cos tècnic, els nous jugadors, són molt positives i, i creiem que, que la cosa tirarà endavant i que, que hi ha matèria primer per, i jove perquè els resultats de Lleida d'aquest any siguin prou bons. La plantilla tornarà a la feina el dimecres 2 amb una doble sessió d'entrenament.